funció, la responsabilitat moltes vegades de contractar molta gent, no? A les feines que he tingut. I sempre m'he guiat més per les bones persones que per les persones bones. El qual no vol dir que no és interessantíssim i millor, i això és el que seria un bingo, tenir una bona persona bona. Però si em deixes escollir entre les dues coses, prefereixo una bona persona que una persona bona. No sé si diré... Perquè... No ràpidament, no, també poso la pota, anava a dir una altra persona. També la d'això, també poso la pota. Com tothom. Tothom fent coses bé i fent coses malament i ningú és cap excepció amb això, no? I per tant també a vegades fas errors. Però amb el temps sí que s'has identificat les bones persones de les persones bones i les bones persones bones que ja és el...